Últimes sessions de ple de l'actual consistori. Després dels resultats de les eleccions municipals, 11 dels 17 regidors de l'Ajuntament de Cardedeu perdran la seva acta com a càrrecs electes. Per aquests 11, dijous passat va ser el seu últim ple ordinari, almenys durant els propers 4 anys del següent mandat. Amb tot, el dimecres 10 de juny, tots ells encara tenen una cita a l'Ajuntament per celebrar-hi un ple extraordinari abans de deixar pas aquell dissabte 13 de juny a la sessió que constituirà el nou Ajuntament. Al ple de dijous, a més de donar compte de diferents decrets d'alcaldia, alguns dels regidors que abandonaran el càrrec van aprofitar la sessió per acomiadar-se. Aquest va ser el cas, per exemple, de Montserrat Cots, del PSC, després de 20 anys com a càrrec electe de l'Ajuntament de Cardedeu. Tot i que no constava en l'ordre del dia, els regidors van sol·licitar-ho fer-ho dijous, perquè la seva intervenció constés en acte. El motiu és que la sessió extraordinària del proper dimecres 10 de juny no deixa registre.